Decirle a la señora Amigo, no sé qué ha pasado hoy, pero ibas tan deprisa que no me entero de nada, hija. Bueno, yo soles dir-vos que la informació... Si habláis el valenciano y habláis normal, yo lo cojo. Pero cuando habláis con esta rapidez, no me entero de nada, y es una pena. Sí, és una pena. No, es una pena. És una pena que després de tants anys ¿Y qué pasa? encara no m'entengues. Yo soy castellano hablante. Para mí es una falta de respeto, no. Lo siguiente, como dicen sus compañeros catalanistas, un año calentito, un otoño calentito. Vale. Fa molts anys que som companyes de corporació, molts, no estos 4 últims, no este últim plenari. I jo te recorde, quan estàvem en la posició dels dos, que hasta m'aplaudies quan intervenia. Aleshores entenc que sí que... Alguna vegada se te va escapar o potser és que pensaves que ho feia bé. Bueno, no passa res, però dic jo que m'entendries. Però és que, a més, no he fet només que defensar les mocions, que les teniu per escrit. No, leo valenciano. No leo el valenciano y yo me callo y no os digo nada. Solamente he dicho que por favor no corra usted tanto, que parecía usted una bicicleta. De l'únic que tens interès és de deixar palès que no tens cap interès en aprendre el valencià i que tu eres la que no respectes els valencianoparlants. Perquè jo crec que no estic ofenent a ningú parlant en la meva llengua. I si no m'entens, Trini, la que tens el problema eres tu. Que en un sitio que es público se tiene que hablar el castellano. La Constitución dice que en todos los sitios públicos, todos. A mí me da lo mismo, pero Constitución espanyola. No és veritat que en un lloc públic, en el País Valencià, tinga que parlar jo en castellà. Eres tu la que vivint al País Valencià has d'entendre també el valencià, perquè jo estic en el meu dret, és un dret d'expressar-me en la llengua de la comunitat que em dóna la gana. I me dóna la gana expressar-me en valencià. I si no m'entens, tens un problema molt gros, perquè vius molts anys aquí al nostre poble, que és un poble valencianoparlant. I si no, xica, jo què sé, tu misma.